Cues i assignació de número per fer la preinscripció dels infants de 0 a 3 anys a les escoles bressol públiques per al curs 2014-2015. El termini per a sol·licitar una plaça és del 5 al 16 de maig. Els 11 centres municipals oferten 1.011 places i els 3 de la Generalitat 258, descomptant les places ocupades pels nens i nenes que continuaran escolaritzats al curs vinent i les reservades per necessitats educatives específiques o per risc d'exclusió social, en queden 791 vacants, 634 a les municipals i 157 a les de la Generalitat. Amb aquestes xifres es manté l'oferta del curs anterior. La preinscripció se centralitza a la Casa Germen, però la posterior matriculació ja es farà en cadascuna de les 14 escoles. Els pares i mares han vingut el primer dia per enllestir els tràmits quan abans millor. He vingut avui a fer l'inscripció perquè és el primer dia i pensant que seria més fàcil el primer dia, no? que venir a última hora sempre, que vens amb les presses i que després potser et falta un paper o alguna cosa i vas malament, no? Doncs prefereixo venir el primer dia i si hi ha algun problema doncs encara ho puc solventar amb facilitat. Doncs per enllestir ja els papers i que si hi hagués alguna cosa que ens faltava, que poder tenir temps per tornar. Aquest tràmit també es podrà fer per internet a través del formulari de la seu electrònica en el cas que els sol·licitants disposin de signatura electrònica. Les llistes baremades es publicaran el 27 de maig i la dels alumnes admesos el 5 de juny. La matriculació dels nens i nenes de 0 a 3 anys es farà a cada escola bressol del 9 al 13 de juny. Una dona ha estat apunyalada aquest dilluns a la tarda a la carretera de Rubí, a l'alçada del complex d'oci del segle XXI. Els fets han ocorregut a quarts de cinc, quan un home se li ha acostat per darrere i li ha clavat una ganivetada al costat esquerre de la zona abdominal. L'home ha marxat corrents i, segons testimonis que han pogut parlar amb la víctima, la dona no ha tingut temps de fixar-se qui era. Els treballadors del taller de reparació que hi ha al davant, on hi ha hagut l'agressió, han auxiliat la dona en primer terme fins que han vingut les ambulàncies del SEM, que se l'han endut cap a l'hospital. La dona, que no ha perdut el coneixement en cap moment, té uns 40 anys i és veïna del barri del segle XX. El col·lectiu dels iaioflautes de Terrassa ha volgut denunciar la injustícia que consideren hi ha en l'àmbit fiscal a l'estat espanyol. Cinc representants del col·lectiu han entrat a la delegació d'Hisenda del carrer Vinyals per lliurar un manifest al director de l'agència. Els iaioflautes denuncien que ha augmentat la tributació per les rendes del treball, mentre que les del capital han baixat. Lamenten que no es persegueixi la corrupció, el frau fiscal i ni l'economia submergida i que s'eximeixi l'Església Catòlica de pagar impostos. En canvi, critiquen que es facin retallades de sou als treballadors i les prestacions de jubilació que afecten sobretot les classes treballadores i que van en detriment de les futures generacions. Els iaioflautes han entrat al manifest a registre davant l'absència del director. Hem entrat, el director de l'oficina no ens ha rebut perquè no hi és, ens ha dit que està a Madrid i hem entrat a l'escrit que nosaltres portem, el que hem fet avui, en registre i suposem que li arribarà. Realment l'únic que demanem, i així ens ho diem, és que es lluiti més contra el frau fiscal, que es posin més recursos i que les delegacions d'Hisenda es posin a treballar. Mentre els representants dels iaioflautes parlaven amb el personal de l'agència tributària i registraven la petició, la resta dels concentrats s'esperava fora cridant consignes contra el frau fiscal i en favor de la justícia social. Els iaioflautes protagonitzaran properament altres mogudes de denúncia social. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha sortit aquest dissabte pels carrers de Terrassa per denunciar que a la ciutat hi segueixen havent uns 15.000 pisos buits, 6.000 dels quals estan en mans d'entitats bancàries. Unes 200 persones han començat la cercavila des de l'estació del Nord, un recorregut que ha acabat al centre cívic Francesc Macià. Pel camí han enganxat adhesius als bancs i caixes i als habitatges que no hi viu ningú. La rúa está pensada básicamente en ir marcando pisos que estén desocupados, pues para que vean que hay pisos desocupados y que hay pisos desocupados y que los bancos no hacen nada para que esos pisos estén ocupados por las personas que realmente lo necesitan, que están en la calle.
Els membres de la PAC s'han felicitat del nou impost que ha aprovat la Generalitat, que sancionarà les entitats financeres que mantinguin pisos buits, una taxa amb la qual el govern català preveu recaptar un màxim d'entre 13 i 25 milions d'euros. Muchos ayuntamientos se han agregado a hacer el tema este de multar a los bancos y estamos así, informando a la gente pide información y vamos avanzando. Que paran los desahucios, o sea, hay que cambiar la ley y desde el principio se están pidiendo los puntos básicos que todavía no s'han conseguido y esos puntos básicos se tienen que conseguir. Durant la jornada també han aprofitat per fer públic el reallotjament de 30 persones, unes 10 famílies, a través de l'obra social de la mateixa plataforma. Encara hi ha opcions i així ho celebraven els jugadors del Terrassa, el seu cos tècnic i l'afició al final del partit. La victòria contra l'Europa per 1-0 permet al conjunt de Miqui Carrilló optar a l'última plaça del play-off descens en la darrera jornada de Lliga. L'equip agarenc era conscient que havia de guanyar el líder per tenir alguna mínima opció en l'últim partit. L'Europa ha tingut un primer contratemps al quart d'hora, quan el seu porter Rafa Leva s'ha lesionat tot sol. En el seu lloc ha entrat Eloi. Sebri, en un llançament de falta, ha posat a prova Ortega a la mitja hora de joc, però ha estat el Terrassa qui ha encertat de cara a porteria. Gallar és objecte de falta en un contracop. En el llançament de la mateixa, obra de Jaime, Oriol Dot ha aprofitat que la defensa visitant l'ha deixat tot sol per fer l'únic gol del partit als 35 minuts. El defensa del Terrassa, però, ha estat protagonista uns minuts més tard quan ha fet caure Rovira dins l'àrea. L'àrbitre, però, no ha castigat l'acció com a penal quan tothom ho donava per fet. En el segon temps, poques accions de gol. Un cop de cap de Febri, que ha sortit alt, i dues arribades dels de Carrilló que podien haver ampliat les diferències. En una, Isaac Maldonado no ha controlat bé l'assistència de Montoro. I en la següent, Pedro García ha rematat molt desviat. El tècnic del Terrassa es mostra esperançat en aquesta darrera jornada. Sí que és veritat que el dia que va ho teníem molt a prop i podia estar, ara podien estar dintre del playoff avui. Però bueno, penso que hem jugat un partit amb un equip molt bo, que jugarà al playoff, que té un potencial de jugadors molt bons, una plantilla molt àmplia, i hem lluitat molt per mantenir avantatge i bueno, molt content. Estem lluitant tota la temporada, lluitant molt per arribar al final i bueno, estem al final. L'última jornada amb emocions de ficar-nos. Diumenge, a la Bòbila de Cerdanyola i en l'enfrontament entre els germans Carrilló a les banquetes, última oportunitat per pujar al tren del playoff. El Polo ha tornat a revalidar el títol de Lliga després de superar aquest diumenge el Club Agara en la final del play-off disputada a l'Eduardo Dualde. El partit ha acabat amb empat a un gol i els shootouts, els barcelonins, han acabat guanyant. El conjunt de Carlos García Cuenca s'ha avançat als 23 minuts, quan en el tercer penal córner, l'agarenc Xavi Leonard ha superat Kiko Cortés. L'equip de Patricio Kenan, però, ha reaccionat immediatament i Pepe Romeu, també de penal, ha empatat dos minuts més tard. El porter de la Gara ha evitat, amb les seves intervencions, que el Polo marxés al descans amb avantatge. En el segon temps, la falta de punteria dels barcelonins i les aturades de Cortés han mantingut l'equilibri. Claudi Quera podia haver donat la victòria als ratllats, però des del punt de penal, el Polo també ha tingut les seves opcions en un final de partit on ha posat setge a la porteria visitant. Ha estat a la tanda dels shootouts on s'ha decidit tot. Matías Rey ha convertit el 4-3, mentre que Guillem Fustagueres ha fallat el cinquè del seu equip. Creo que el equipo dio todo lo que tenía que dar. El resultado, bueno, durante el partido quizá no fue justo. El de los shootouts ellos lo hicieron mejor que nosotros y perdimos por shootouts. Los hemos entrenado, lo único que ellos vienen de jugar la Euroliga, donde esta definición es más habitual, ¿sí? Y creo que tienen una preparación más especial de partido que nosotros. Quiero destacar que el equipo, la verdad, que este año trabajó muy bien. Y estoy muy orgulloso y ellos mismos tienen que estar orgullosos y el club del trabajo que se hizo y lo que se cambió. El Polo, doncs, torna a fer doblet amb la Lliga i la Copa. El Reial Club de Golf al Prat ha commemorat aquest dissabte el seu desè aniversari, un període de temps que ha servit per transformar-se i consolidar-se als terrenys de Can Bonvilà de Terrassa. Els orígens de l'entitat es remunten al 1912, quan es va crear el Barcelona Golf Club.
Des de l'any 2003 i amb motiu de les ampliacions de l'aeroport del Prat, el club es va traslladar a Terrassa i actualment compta amb unes instal·lacions de 210 hectàrees. Per celebrar els 10 anys, el club ha organitzat un partit d'exhibició solidari que ha comptat amb golfistes de primera talla mundial: Álvaro Velasco, Pablo Larrazábal, Eduardo de la Riva i Sergio García. Aquest últim, per cert, acompanyat amb un cadi de luxe, el seleccionador de futbol català Gerard López. El president del club de golf al Prat, Frederic Montllong, fa un balanç positiu d'aquests 10 anys a Terrassa. Per un club de golf, canviar d'ubicació és molt important i aquí pues, estem encantats. Aquesta finca és fantàstica. En aquests 10 anys pues, hem tingut l'oportunitat de cuidar-la, de fer-la créixer i bueno, ja ho veieu vosaltres, aquí s'ha fet una quantitat de fauna i de flora autòctona fantàstica i des del punt de vista del club de golf i dels socis pues, està tothom encantat i hem passat uns anys difícils des del punt de vista econòmic de crisi, però l'hem superat bé i ara estem pues, mira, pensant en el futur. Precisament pensant en el futur, les instal·lacions del Reial Club de Golf al Prat seran la seu de l'Open d'Espanya del 2015. Així doncs, els camps de Can Bonvilà acolliran de nou aquesta competició que ja es va celebrar a la nostra ciutat l'any 2011. El Vallès Golf ha acollit durant tot aquest cap de setmana el 7è campionat benèfic Pitch Prodis en Pat. L'objectiu ha estat doble: d'una banda, conscienciar la població de la tasca de Prodis i de l'altra, recaptar fons que es destinaran a les persones assistides per la Fundació. Més de 120 jugadors han participat en aquesta 7a edició. La recaptació del torneig s'incorpora als pressupostos de Prodis per seguir realitzant les activitats del dia a dia amb els usuaris. A més de la part econòmica, també hi ha la part social, que donem la imatge del valor que Prodis otorga a la ciutat. A tall d'exemple, per exemple, els trofeus, que són unes petites obres d'artesania que fan els nostres nois. Ells se senten implicats amb la ciutat i hi posen molta il·lusió amb aquesta feina, que ells és el dia a dia, però saben doncs, de què els jugadors que hi participen i que els hi agraïm doncs, reben amb molta il·lusió. Sense cap dubte, és un campionat que cada any la gent l'espera i hi participa molta gent. Fins i tot, com és un campionat benèfic, la gent els hi proposem de que poden jugar més dies i la gent s'hi apunta i juguen més dies. Un cop acabat el torneig, diumenge a la tarda, s'han lliurat els premis i s'han sortejat els regals que diversos comerços de la ciutat han cedit gratuïtament. Com cada primer diumenge de maig, l'Esbart de Terrassa ha organitzat la Festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig, que originàriament se celebrava per beneir la collita dels pagesos. Els carrers de Can Aurell han estat, un any més, testimonis de la gran festa de la cultura popular que es fa al barri. Una tradició que remunta més de 50 anys enrere i que s'encarrega de recuperar des de fa 25 l'Esbart de Terrassa. Al cap dels anys es va deixar de fer per culpa d'un capellà que havia a l'església que el va abolir tot. ¿Vale? I en el 1985, a l'Esbart Terrassa, amb el Lluís Puig i Gordí, que era el director de l'Esbart Terrassa aleshores, va recuperar aquesta festa. I intentem fer el que antigament es feia. O sigui, recuperar la festa, la fer la cercavila, grups de cultura, ball de gegants a dintre de l'església, l'enramades, tot. O sigui, intentem mantenir una mica el que és la tradició. Abans de celebrar l'Eucaristia dins la parròquia, tots els presents han participat en l'homenatge als padrins de la festa. Primer, Joan Molina, que porta des del 1994 a la Junta de l'Esbart Terrassa i és el que es fa càrrec de la Festa de la Santa Creu des del 2002. Per la seva banda, Marta Masó ha estat reconeguda per la seva vinculació amb l'Esbart des de ben petita. Es dona la casualitat que Masó és la tercera generació de la nissaga que la fan padrina després que també ho fossin la seva àvia i la seva mare. Fins a 12 grups de cultura popular han participat d'aquesta festa organitzada per l'Esbart Terrassa de l'agrupació folklòrica Amunicrits. La Hermandat de San José de Abrucena ha celebrat aquest cap de setmana la 40a edició de la seva tradicional romeria. La Torre Mossèn Homs ha tornat a acollir aquesta cita un any més, on s'han concentrat centenars de terrassencs i terrassenques amb els seus orígens al municipi andalús d'Abrucena, Almeria. El tret de sortida d'aquest diumenge l'ha donat l'agrupació musical San José amb un petit concert a la plaça. Més tard ha estat el torn del pregó i de la missa a càrrec de mossèn Paco Hondo.
El plat fort de la jornada ha estat la processó de Sant José, des de la capella de la Torre Mossèn Homs fins al convent de les Carmelites Descalces, i que ha comptat amb la participació dels trabucaires de Terrassa, els Amics del Drac i les Bruixes de Can Boada. El president de l'entitat agarenca, Juan García, ha destacat la importància d'aquesta data per a la gent de Brucena i la voluntat de compartir la celebració amb la gent que els ha acollit. Es un día muy especial para todos los abruceneros. Llevamos un año pues esperando esta ocasión y hoy es un día entrañable porque aquí nos encontramos con familiares y amigos porque hace mucho tiempo que no vemos y recordamos un poco la tradición de nuestro pueblo y la verdad que se vive con mucha ilusión y eso es muy importante para los abruceneros que estamos residiendo aquí en esta ciudad como Terrassa, que nos dio cobijo en su día. Nos sentimos muy orgullosos de mezclar, por decir de alguna manera, nuestra tradición con la cultura también de aquí de Cataluña, que eso da un mayor realce a lo que es la cultura entre los pueblos y las ciudades. La 40a edició de la Romeria ha acabat amb un gran dinar popular amb unes 700 persones. L'agrupació musical de Sant José, el coro rociero de Sant José i el cantant de copla Toni Torres han posat el punt final a la jornada. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha portat Victus 1714 aquest dissabte a Terrassa, el concert commemoratiu del tricentenari. El Centre Cultural ha acollit el concert, en el qual s'ha interpretat una selecció de peces musicals del millor barroc de l'època, combinant-ho amb la lectura dramatitzada de la novel·la Victus, d'Albert Sánchez Pinyol. D'aquesta manera, la Simfònica del Vallès ha portat a l'escenari peces de Vivaldi, Bach o Händel, entre d'altres. L'orquestra ha estat acompanyada pels narradors Mercè Pons i Xavier Pomerol i pel Cor Madrigal. Per al director, Rubén Gimeno, tirar endavant aquest projecte ha suposat tot un repte. Crec que era un moment oportú i bueno, sobretot jo crec que l'impacte que havia tingut la novel·la ens va inspirar a nosaltres a crear aquest concert, i hem comptat també la col·laboració de l'autor de la novel·la, que ens ha deixat utilitzar part d'aquests textos que és tan important per nosaltres, que és el fil conductor, de fet, del concert. Molt satisfets, de moment el concert està resultant. Sempre tens dubtes del públic, el públic és el que jutja veritablement l'espectacle, i fins ara la resposta ha sigut molt positiva, i bueno, a veure què passa avui. La Simfònica del Vallès tornarà a repetir espectacle al Teatre La Sala de Rubí el proper 10 de maig.